Benvingut, benvinguda a una nova sessió de meditació guiada d'inspirament.com. A continuació, farem una pràctica de pausa conscient. Comença adoptant una postura còmoda, relaxada, distesa. Pots seure't i simplement sentir-te present, sense distraccions. Troba una postura que reflecteixi comoditat, però que també et permeti sentir-te alerta. Els teus ulls poden descansar sobre algun punt fix, o bé pots tancar-los suaument. Si t'és possible, mantingues l'esquena recta, però sense cap tensió. Pren uns instants per portar l'atenció cap a tu mateix o a tu mateixa. Sent les sensacions del teu cos en aquest moment. Connecta amb les parts del cos que estan en contacte amb la superfície. Els peus, les mans, el glutis. Sigues conscient d'aquest contacte. Ara, porta l'atenció a la respiració. La respiració ens manté vius, nodreix tots els òrgans i ens ajuda a vitalitzar-nos. També és un lloc on podem ancorar-nos quan la ment vola cap al passat o al futur. Observa l'inhalació i l'exhalació. I comences a fer un viatge cap al més profund del teu ésser. Potser que ara mateix estiguis en un lloc diferent del teu cos o que funcioni en pilot automàtic, pensant en coses del passat o en expectatives del futur. Això és normal. De manera tranquil·la i amable, convida la ment a tornar al teu cos i a les teves sensacions, a ancorar-te en el present. Pren el temps necessari per conèixer el que ja hi és, sense intentar canviar res. El que està passant ara. A poc, connecta amb les sensacions del cos, amb els moviments que la respiració produeix en inhalar i exhalar. Observa els ritmes, els punts on la respiració es torna clara i conscient. Porta també l'atenció a les emocions i sentiments que apareixen, sense rebutjar res. Donant espai a que es manifesti, moment a moment. Pren temps per reconèixer les teves emocions, els pensaments que apareixen. Observa'ls com troncs passant per un riu, deixant que el corrent se'ls emporti. Ara, de manera intencional, crea un espai de curiositat dins teu.
No intentis controlar res. Deixa tot tal com és. Sigues curiós o curiosa amb el que apareix. Permet-te sentir qualsevol emoció que es presenti sense jutjar-la. Mentre experimentes aquest espai de presència fresca i nova, fes-te aquesta pregunta. Què significa portar el mindfulness o l'atenció plena a una conversa, a un diàleg? No cal que busquis resposta immediata. Només fes-te la pregunta. Reflexiona sobre els teus diàlegs recurrents. Com et comportes quan converses amb altres? Reacciones ràpidament? Esperes? Fas pauses? Observa com gestiones converses difícils o conflictives amb la família, col·legues o amics. Mentre observes aquests diàlegs, connecta't amb la pausa. La pausa és l'espai que interromp el flux de pensaments que no et deixen veure amb claredat. És una eina per anar més a poc i crear espai dins teu. Pren consciència de l'espai entre el que sents i el que penses. Imagina que quan l'altra persona parla, pots escoltar-la sense pensar en què diràs després. Només escoltar amb atenció i amabilitat. Observa com et sents en el teu cos, en els teus sentiments i emocions, mentre l'altra persona parla. En aquest moment, estàs present. Pensa en una conversa conflictiva que hagis tingut i imagina com hauria estat si haguessis aplicat la pausa, només escoltant i oferint presència. Torna al present. Ara observa el teu cos i fes una pausa per escoltar-lo. Com et parla el cos a través de les seves sensacions? Observa la postura sense obrir els ulls. Sent la tensió, la incomoditat o qualsevol malestar. Permet-te ser conscient del que passa ara a nivell corporal, mental i emocional. Torna a pensar en converses passades on hagis reaccionat de manera irrespectuosa o abrupta. Fes una pausa per observar com ets en aquests moments. Imagina interrompre qualsevol reacció automàtica aplicant la pausa. Porta l'atenció al cos, sent les sensacions i les emocions que hi surten. Recorda com, de petits, se'ns ensenyava a comptar fins a 10 quan estàvem enfadats. Aquesta és la pausa. La reflexió és important en el mindfulness. Per reflexionar cal fer una pausa. Reflexiona sobre les teves experiències internes, com canvien les teves emocions. Observa els pensaments que van i venen.
No t'aferris a cap. Deixa'ls passar com els cotxes d'un semàfor. La pausa pot aplicar-se en el diàleg amb altres, però també per observar-nos, percebre'ns i sentir-nos. Pregunta't: el que penso em porta cap al meu creixement personal? El que sento em porta a la meva autorealització i benestar? En el silenci de la pausa pots comprendre com actues, reacciones i respons. Si aprens a parlar de manera suau i dolça, aplicaràs el mindfulness als teus diàlegs. Parlar sense criticar, sense jutjar, genera un impacte positiu en els altres. Escoltar és un acte d'amor. No hi ha un acte més gran que escoltar. Fes silenci per escoltar-te i transformar el que vulguis dins teu. Deixa anar el que ja no vols i escull un pensament poderós del que sí vols en la teva vida. Tenir bones relacions i converses significatives manté la felicitat en els vincles. Respecta l'altre i l'altre et respectarà. A partir d'aquí, tria les paraules que diràs amb consciència, coneixent l'impacte que poden generar en els altres i en tu mateix o mateixa. Per fer-ho, fes una pausa i escull els teus pensaments. Així generaràs un diàleg profund i elevat. A vegades, el silenci és la millor conversa. Estar en silenci amb algú que estimes és meravellós. Si t'estimes a tu mateix o mateixa, també pots estar en silenci amb tu. I ara, a poc, mantenint aquesta consciència interior, comença a tornar l'atenció a l'espai que t'envolta. Mou els dits dels peus i de les mans. Pren-te tot el temps que necessitis per observar l'entorn sense obrir encara els ulls. Quan et sentis preparat o preparada, obre els ulls. Pren un moment per assimilar com et sents i reflexiona sobre com portar aquesta sensació de pausa a la teva vida i a les teves rutines diàries. I fins aquí aquesta meditació guiada sobre la pausa conscient. Recorda que si vols deixar-nos qualsevol comentari, qualsevol opinió o sensació, pots fer-ho deixant-la en l'apartat de comentaris que trobaràs en aquesta mateixa pàgina. Ens trobem a la propera meditació a inspirament.com.